O beati martires, inigne probati sicutaurum preciosi, vestiti loricam fidei et galeam saluti, y coronati sum diademat et corona immarcessim, et quod diaboli caput calcaverum. O beati martires, qui meruerum dignam habitationem in celis, ac desteram estantes Christi, benedicentes Deum Patrem omnipotentem, et Iesum Christum Filium eium, Spiritum Sanctum. Com és natural, els moribunds cristians rebien assistència de la seva família, dels seus éssers propers i de la comunitat eclesial. En els darrers moments de la seva vida, a punt d'expirar, s'elevava una pregària per la salvació de la seva ànima, anomenada Commendatio Anime. Era una expressió de solidaritat fraterna en el moment del trànsit final. El cristià unia la seva pròpia mort amb la mort de Jesús i com a desig d'entrada en la vida eterna. La pregària també apel·lava a l'obra salvífica de Déu durant la història de la salvació, de la qual el difunt també forma part. Suscipe Domine, servum tuum in bonum. Libera Domine, animam servitui, ili ex omnibus periculis infernorum, et delaquis paenarum, ex omnibus tribulationibus multi. Libera Domine, animam servitui, ili sicut liberasti, Enoc et Eliam de communi morte mundi, Noé de diluvio, Abraham de Ur Caldeorum, Job de passionibus suis, Isaac de hostia et de manu patris sui Abrae, Lot de Sodomis et de flama ignis, Moisés de manu Faraonis regis Aegyptorium, Danielem de lacu Leonum, Tres pueros de camino ignis ardentis et de manu regis iniqui, Susanam de falso crimine, Davidem de manu regis Saul et de manu Goliath, Petrum et Paulus de carceribus. Et sicut beatissimam teclam virginem et martyrem tua de atrocinimes tormentis liberasti, sic liberare digneris animam uius servitui, et tecum facias in bonis congaudere celeste. Arranjament del cadàver. En el moment que la persona havia expirat, es procedia a la conclamatio per assegurar la seva mort. Per aquest motiu, el difunt era cridat 3 vegades pel seu nom. Confirmat el decés, se li tancaven els ulls i la boca. Els operaris fúnebres s'encarregaven de preparar el cos del difunt, rentant-lo, perfumant-lo i vestint-lo d'acord a la seva condició social i dignitat. Ajagut sobre el fèretrum, el difunt era coronat de flors. Entretant, els seus familiars el vetllaven i pregaven. També oferien honres tradicionals, com la crema d'encens o altres perfums i l'encesa de llànties. L'enterrament podia ser el mateix dia, a l'endemà, si la mort sobrevenia al capvespre, o posposar-se algun dia més per donar temps a que arribessin els parents de lluny. Entretant, els familiars entonaven salms i les oracions, quan era possible, les devia realitzar un sacerdot. Faustine,
Faustine! Faustine! Domus Aron speravit in Domino. Adjuctor eorum et protector eorum est. Qui temen Dominum speraverum in Domino. Adjuctor eorum et protector eorum est. A la llum del dia s'iniciava el seguici fúnebre encapçalat pel fèretre on el cadàver havia estat exposat. El seguien els seus parents, vestits de colors foscos o de negre. Els homes duien el cap cobert i les dones el cabell solt. Durant el recorregut s'entonaven himnes i salms. El fèretre era conduït fins a la basílica cementirial, on se celebrava un ofici de salms. Un cop acabada la cerimònia, la comitiva fúnebre traslladava el fèretre al lloc de la deposició al cementiri. Quan arribava el seguici junt a la tomba, es dipositava a terra el cadàver i la família se n'acomiadava amb un petó i se li dirigien aclamacions. Les persones més humils s'enterraven amb una caixa de teules, d'àmfora o fusta, en una fossa simple excavada a la terra. El cos era dipositat a la tomba sobre un llit de flors i herbes aromàtiques i es recobria amb calç viva. Després, es tancava la tomba i se segellava. La tomba es senyalitzava amb una inscripció que indicava el nom del difunt, el dia, el mes i, de vegades, també l'any de la depositio. Aquestes inscripcions podien estar complementades amb símbols cristians i fórmules que expressaven els sentiments humans i les seves creences. Deus saput quem omnia morientia vivut, quin non perium morientum, corpora nostra, sed mutantur in melius te supplice, deprecamur ut suscipi, iubeas animam famuli tui. Ilius per manus Antorum Angelorum, deducendam insinu amici, tui patriarca Abrae resuscitanda. In dia novissimi, magnum, indici et quid de regione mortali. Tibi contrarium contraxi, facende diabolo, tua pietate ablue indulgente. Els difunts més privilegiats socialment s'enterraven en sarcòfags, túmuls o en rics mausoleus. El seu rang i dignitat exigia la proclamació d'un elògium destacant les virtuts del difunt.
En alguns casos es documenta la celebració d'una eucaristia després de la inhumació, junt a la tomba o a l'interior de la cambra sepulcral. Els enterraments privilegiats eren decorats amb pintures i mosaics que representaven temes simbòlics del cristianisme, escenes salvífiques de la Bíblia o bé representacions dels difunts presidint aquestes iconografies. Post mortem si vivit amor, si gratia prisca durat, in arcanum mentis ad auta bonum. Quam vis luctificum, fratis tamen accipie carmen, ne mala sit tumulis exterea lingua tuis. De natura parens omnis deflixerat arte, moribus ingenio corpore mente fide purus amictia e cultor. Servator honesti, Euloquio miseros vel pietate iubans, inques puo toto semper te flebimus aevo, quod fuerit juveni vis tibi multa senis, de genitrix fratesque simil, de compare luctu perpetuis lacrimis plangit, amata domus. El funeral acabava amb un banquet fúnebre anomenat refrigerium. A sobre la tomba, o en la proximitat, els familiars estrenyien els vincles d'amistat entre si i amb els difunts amb un àgape. El menú podia estar format per pa, peix, vi, aigua, llet i una mena de farinetes, entre altres aliments. Amb el temps, es va intentar transformar aquest ritual en menjars de beneficència o en pràctiques de caritat.